És el dia de la capa de reis. Vam dir que es quedi, que no volem problemes, aquí mantindrem tots la distància, la mascareta, tot això. Una de les peculiaritats que té és que quan arribem a l'edat de jubilació, dintre dels anys i cordes vocacionals, perquè a veure, el que vull deixar clar és que l'objectiu principal de la llei de afers socials és que les persones grans puguin trobar el màxim de temps a casa seva.